Es anar al directe, en companyia de Begoña Perpinyà, que està en directe. Begoña, companyera, què ens contes? Endavant. La finca Sinyent d'Ada Saja, ací a Polinyà, acull una jornada on escolars de quart de primària de l'escola d'Albalat Ausi Smart estan aprenent sobre el raïm i sobre la verema. I nosaltres volem conèixer tots els detalls també d'aquí, de la mà de Bernardo Ferrer, que per ací el tenim ja en les mans molt ocupades. Bernardo, molt bona vesprada. Bé, molt bona vesprada. Conta'ns, estava jo avançant que estem ací visquent una jornada amb escolars impressionant, eh? Bé, la pedagogia és molt important també per a Ava i per a la Fundació, i hem d'ensenyar als més menuts que els productes eixen del camp, i eixen de les mans dels agricultors i dels agricultores. I avui el que tractem és, ja en la fase final de lo que és el cultiu de raïm, en la verema, que vegin els xiquets quin és el processament per a veure pues, el vi embotellat i que sàpiguen que és de la terra, dels agricultors i de les agricultores. I la millor manera que n'hi ha és vindre al camp, agarrar-ho, fer-ho en les seues mans, que ningú s'ho compten, i per això és, diguem que és una classe de pedagogia natural en el camp i junta als agricultors, en este cas es vendimiaors, és que estan ensenyant-nos tot el procés de lo que és la verema. Els avança que hem ja pogut estar una estona amb els menuts, els hem preguntat i els encanta aquesta iniciativa de vindre, de conèixer el camp, de xafar el camp, de conèixer aquestes coses nostres, l'agricultura, els nostres productes. És de veres, avui la gent viu molt d'esquenes a l'agricultura, al món rural, i això no s'ha de perdre. Els nostres pobles estan envoltats d'agricultura, de distints tipus d'agricultura. Avui estem parlant de raïm, estem parlant de la verema, però en altre moment podem parlar dels caquis, de les taronges, de les olives, de tot arreu. I és una obligació que hem agarrat des d'Ava Saja, en la Fundació Fubama, per explicar-los més menús, que sàpien que els productes ixen de la terra, i al mateix temps també enviar-los un missatge de que gràcies als agricultors i agricultores cuiden del medi ambient i dels espais. Avui que està molt de moda el tema ambiental, sàpien que n'hi ha uns cuidadors que són els agricultors, que gràcies a la seva faena de tots els dies en el camp són capaços de tindre els espais verds ben cuidats i ben respectats per a que tota la societat se n'aprofite d'ells. Tu els ho deies, que hi ha molts iaios, molts iaies, molts pares, moltes mares que treballen en el camp i que són verdaders herois, que no porten capa i tampoc porten espasa, però que ho són. Efectivament, hem d'explicar d'aquesta manera infantil perquè ho comprenguin, que sàpien que així totes les nostres famílies hem estat vinculats a la terra i sempre tenim un pare, un tio, un iaio, algú que viu de la terra i treballa en la terra, i es tenen que veure com verdaders héroes, perquè com molt bé tu estàs dient, no porten capa ni espasa, però jo us dono el missatge de que els agricultors durant tota la seva vida es dediquen a produir menjar per a tota la societat i a cuidar els espais naturals. I es diu, imagineu-se la responsabilitat que tenen, eh? I és una cosa que tenen que saber, que darrere n'hi ha un equip humà, que són els agricultors, qui proveeixen de menjar sa, en garanties i el millor del món, i damunt s'ocupen dels espais. I això és el següent d'explicar, molt ben explicat, i el següent de dir, perquè el que de menú s'ensenya, de major ja no s'oblida. Exacte. Conta'ns un poquet més sobre si la finca Sinyent, aquestes varietats que teniu de raïm, un poc quines són i com les tracteu per a que ara les puguem tindre ja a les mans. Bé, així la finca és una finca de transferència de tecnologia on veiem representats tots els productes que tenim a la Comunitat Valenciana. Una agricultura molt diversa, des de distintes produccions més de litoral, més de l'horta o més de l'interior, com ara és avui el tema de raïm. Podem veure que tenim dues seccions. N'hi ha una secció que és per a raïm de taula, on hi ha 14 varietats de raïm de taula, i després en aquesta parcel·la estem veient que tenim els raïms que estan destinats al vi, i estan els tintos i els blancs. Dins dels blancs n'hi ha 4 varietats i dins dels tintos n'hi ha també 4 varietats més. Entre totes les varietats conflueixen per a després ja tindre uns bons caldos i fer uns bons vins. A més teniu una bodega, no?, que estos vins es transformeu, estos raïms es transformeu en allò, en el vi. Sí, és important que veure quin és el procés final també de les produccions. En aquest cas, veure el comportament de raïm en el camp i veure quin és el seu procés final, i el millor que n'hi ha és fer-ho elaborant-ho en una xicoteta bodega que tenim, que ara després ens traslladarem, i veurem allí pues, tot el despalillat i tota la maceració i tota la premsa per a veure l'etapa final i quin és el resultat de vi que durant tot l'any està produint-se així.
Ara ho vegem, no? Que ja estan també els encarregats de replegar este raïm, estan arreplegant-lo, no? Ja com a la fase final, imagina que ja acaba aquesta verema. Exactament, ja estem entrant-nos a mitjans d'octubre, ja la part final de tota la col·lecció de varietats. Eren 8 varietats de cada, no 4, eh? I esta una de les últimes i anem ja a replegar-lo, a portar-lo a la xicoteta bodega i a veure com els més menuts veuen una part més d'aquest procés. Clar que sí, doncs anem a veure-ho, Bernardo, si et pareix. Anem primer a fer una volta, per a conèixer bé a estos alumnes que, com ja els deia, estan aprenent una barbaritat. El que més els ha agradat també ha sigut provar un suc de caqui amb taronja, que el seu preparat exquisit, i també tindre el raïm ahir en l'esmorzar, que els ha encantat provar-lo. Exactament, no tenim que perdre cap moment, i avui ara també arranca la temporada del caqui i oferixen un suc molt bo que els menús no el coneixen, i en aquest entrepà que portem de casa acompanyat d'aquest suc de caqui, pues millor que millor. Tots són missatges per a que sàpien la bondat dels nostres productes. Exacte, ara sí, hem fet la volteta i com veuen, mireu, que venen carregats de raïm. Ja ho ha replegat el raïm? Tenemos por vida. Madre mía, teniu molt de raïm així, on se l'emporteu? A casa. Per a què? Per a donar-lo a tastar als iaios, a les iaies i a tots, no? Sí. Està molt bo? Sí. A veure com te'l menges, mira. Sàbia fresa. Estan provant-lo. Que bo que està, Sí. Heu ajudat a collir-lo? Bueno, no, no se'ls han donat. Un poquet, no, però sí que vos he vist fer moltes preguntes a l'home que vos interessava molt conèixer el món un poquet més del raïm, no? Els heu preguntat quant de temps està ahí, com la repleguen, en quines coses el fiquen, un munt de coses, veritat, si ho esteu passant superbé. Sí. Veritat. Vale, pues a seguir gaudint. Ja ho veuen. Ja ho veuen, així, una meravella de xiquets que estan aprenent així, xafant camp. Com deia Bernardo, els nostres camps plens de productes de la terreta que venen del camp a la taula, com aquest raïm, aquest en concret, que passarà a convertir-se en vi. I altre raïm que tindrem també posteriorment en la taula. Com veieu així, estan tots treballant perquè aquesta verema ja acaba. I, com no, nosaltres hem vingut a conèixer-ho. Vegeu ahir el raïm acabat de collir d'aquesta finca, la finca Sinyent de Polinyà, on ja ens ha avançat Bernardo, que tenen una gran quantitat de varietats de productes d'ací, de la nostra terra, de tota la comunitat valenciana, per tractar de donar-los aquest suport que mereixen aquests productes valencians i que, com no, necessiten també l'ajuda dels productors per ser duts, com dèiem, del camp a la taula. Una jornada que nosaltres també hem gaudit i que seguim mostrant-los amb el que segueix, amb totes aquestes activitats que els menuts han pogut realitzar així, a la finca Sinyent d'Ava. Moltíssimes gràcies, Begoña Perpinyà. Des de Polinyà del Xúquer, ahir en esta vendímia on ensenyen els més menuts a saber també com agafar aquest raïm. Moltes gràcies, Begoña. Espero que portes raïm a plató, d'acord? Queda dit.